Doncs Kingdom és un espectacle en el qual barregem una crítica al capitalisme contemporani a través de les figures de King Kong i a través dels plàtans. King Kong com aquest animal ple d'ímpetu, de força, d'energia, de desig, que no troba res que el pugui aturar, i el plàtan com un exemple del que va suposar el capitalisme incipient a començaments del segle XX. El plàtan, tot i que no ho sapiguem, és una dels productes que més i millor reflecteixen com es va forjar el capitalisme contemporani. I ho fem de tota manera, és una crítica que no està feta des del retret, sinó que és un discurs que el que fa és intentar posar en dubte si realment el capitalisme és un problema o no. Per tant, jugant-ho des del contrari, per entendre'ns. És un problema. A nosaltres normalment no ens agrada donar consignes, per tant no ens agrada dir això sí, això no, això... El que sí que ens agrada és donar eines perquè el debat continuï viu i perquè puguem continuar parlant. Em sembla evident que el capitalisme, unes certes vessants del capitalisme porten a una situació insostenible, però per altra banda també és veritat que tot el que tenim avui en dia, lo bo i lo dolent, és fruit del capitalisme, no? I per tant, com conjugar aquesta contradicció, com explicar que tots nosaltres som fruit del capitalisme, fins i tot la nostra crítica del capitalisme ve d'això, i en canvi volem acabar amb ell, no? Llavors és aquesta contradicció i aquesta cosa de portar-nos a reflexionar sobre això. El King Kong és una pel·lícula meravellosa i nosaltres sobretot el que fem aquí és agafem no només la primera King Kong, la del 1933, la clàssica de blanc i negre, sinó que agafem el mite i el fem servir com a nosaltres ens interessa. I agafem totes les diferents versions que hi ha hagut de King Kong per parlar també de com ha anat evolucionant i millorant aquest capitalisme, no? I aquest sistema. El que fem nosaltres és teatre, però ens agrada dir que el que fem també és cinema en temps real. Per tant, el que fem és servir un llenguatge molt audiovisual, és a dir, hi ha una gran pantalla que predomina l'escena i després amb l'ús de videocàmeres, ordinadors i manipuladors, el que fem és crear una pel·lícula davant dels ulls de l'espectador. En aquesta obra, però, amb Kingdom, no només estem creant una pel·lícula, sinó amb l'ús dels actors, ballarins i músics en directe, doncs diguem-ne, li fem tot l'embolcall, és a dir, creem tota la banda sonora en directe o coreografiem en directe. Mira, nosaltres per crear un espectacle triguem 2 anys. És a dir, des de l'inici, des que sorgeix la primera idea, fins que anem desenvolupant i finalment presentant, són 2 anys. Això vol dir que hi ha uns 6-7 primers mesos de treball diari, molt intens, amb reunions diàries també molt intenses, però és d'estudi, simplement d'estudi, mirar referents, llegir molt, mirar molts vídeos, mirar moltes exposicions i de més per destriar quines idees volem o no explicant. I després és un procés que dura 1 any i mig d'assaig, vol dir que no hi ha un assaig continuat de 3 mesos, com faria una obra de teatre més costumbrista, sinó el que fem són períodes molt intensos d'1 setmana d'assaig, el que anomenem residències. I és una setmana on treballem 24 hores, 7 dies a la setmana, 24 hores al dia, 7 dies a la setmana, on desenvolupem grans parts de la peça.